gracias, señor presidente. Señorías, señora Crespo, reiterarle que darrere de la seua carismática amabilitat i entranyable com és com a persona, la dificultat està en que quan vostè fa el discurs és molt dura en el contingut, i a mi que m'agradaria tratar-la en especial carinyo, i més en aquests moments que estem un poc impregnats per aquest espírit nadalenc, ho impedís en la seva intervenció. De totes formes, faré un gran esforç per tratar-la millor encara del que es mereix, i es mereix molt vostè. Senyora Crespo, ha fet referència en la seva intervenció a no sé què que li vaig dir jo a vostè d'una lluita o d'un debat entre Rubalcaba i Mariano Rajoy. Jo no ho recordo, però tal volta ho diguera en el si d'alguna comissió, el que em fa pensar que vostè, per preparar-se el discurs que acaba de llegir ací, és evident que ha fet un repàs de totes les intervencions en les distintes comissions i li ha vingut bé introduir aquesta qüestió que ni siquiera recordo jo, però al fil d'això li diré, tan sols li diré una cosa que és molt important. Entre Rubalcaba i el senyor Rajoy, entre el Partit Socialista i el Partit Popular respecte a agricultura i en el sentit en què vostè ha fet aquesta excepció, li tinc que dir algo molt clar. Mire, vostès van oblidar l'agricultura i van borrar del mapa el Ministeri d'Agricultura. A partir de demà, Espanya tindrà un Ministeri d'Agricultura. Això denota quina és la sensibilitat del senyor Mariano Rajoy front a la de Rubalcaba, del PSOE front a la del Partit Popular. Així n'ha de clar, jo crec que això és més que evident. Però, senyora Crespo, si tinguérem que qualificar les seues esmenes, home, podríem utilitzar molts qualificatius, podríem dedicar-li moltíssims qualificatius. En primer lloc, són esmenes que podríem qualificar de parmenidianes, per allò de la immutabilitat. Res canvia. És immutable tot en vostès. Si fem l'exercici que ha fet vostè i llegirem i el trasladarem a l'anàlisi des de baix pressupostaris d'anys anteriors i fèrem una comparativa entre les esmenes que vostès van presentar en exercicis anteriors respecte a les que han presentat en aquest any, doncs ens donaríem compte d'aquesta immutabilitat. Res canvia en vostès. Tot permaneix. Sempre el mateix. Mimetisme a l'esmenar. Repetixen un any darrere d'un altre bàsicament el mateix. N'hi ha un paquet d'esmenes que són ahir fixes, tots els anys. I això, com a mínim, senyora Crespo, evidencia una autèntica sequera d'idees. Una autèntica sequera d'idees. Cap esforç per a quallar una alternativa, perquè, mira, vostè així ha dit 76 esmenes han presentat, almenys diga 75 perquè li vam aprovar una en comissió, però igual té 75 que 76. La major part, senyora Crespo, d'aixes esmenes repetides d'anys anteriors, extemporanes en molts casos, plagades d'errors, esmenes que també evidencien, i permetisca que ho diga amb tot el carinyo, una mediocritat. És més, jo crec que en el seu conjunt són una autèntica plaga de mediocritat. Per contra, i com va dir la consellera, en el seu moment el pressupost de la Conselleria d'Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua són pressuposts que responen en el seu disseny a un criteri general d'austeritat en el gasto públic. A ningú se li escapa la situació en la que estem. Senyories, de l'interès i de la serietat de les esmenes presentades pel grup parlamentari socialista, és un bon exemple el que han fet en els programes, per exemple, ja que vostè n'ha citat, 442.10 o 512.10. Certament no són exemples aïllats, són fets que es reiteren en les esmenes presentades en altres programes. És a dir, estem parlant de lo habitual en el conjunt d'esmenes presentades pel grup socialista. En la Comissió d'Economia, vostè, senyora Crespo, parlava que no apreníem del passat referint-se al Partit Popular. Doncs mira, vist lo vist,
És constatable que els que no logren aprendre del passat són vostès, els senyors del grup socialista. Les esmenes que presenten són la prova inequívoca de lo que estic diguent-li. Vostès valoren les esmenes a pes, per al seu número. I això és una obsessió, per això vostè ha pujat així i ens ha dit 75 esmenes que presentem als pressupost de la Conselleria d'Agricultura. No és important el pes, no és important la quantitat, el que hi ha que buscar en aquestes esmenes, al meu criteri almenys, és la qualitat de les iniciatives. I per lo menos, quan tu no estàs en l'oposició, fer una aportació que fora plausible al debat polític. Però mire, senyora Crespo, un any més assistim a la clonació de les esmenes d'anteriors exercicis. I això és el seu modus operandi, què vol que li diga? No han refugit ni de la tentació de recurrir a les denominades esmenes de campanari. Se n'han deixat revoltejant alguna d'aquestes esmenes de campanari. A més, un detall indicatiu, vostè ha pujat així a la trona i ha fet referència a l'esmena 1599. Però escolte, si vostè, ixa és precisament l'única esmena que no tenia que haver mentat des d'esta trona. Perquè ixa és una esmena que està plagada d'errors, però errors de cató, errors de parvulari, de no saber ni escriure els números, de no saber escriure un número decimal. I vostè no, ni siquiera han fet l'exercici de corregir aquests errors. I vea si vostè ja en parla de la 1599. Home, si ixa no tenia ni que haver lamentat. Ni que haver lamentat, deurien de tindre vostès més atenció i més cura que la que han posat a l'hora de confeccionar esmenes, pues, com li dic, en xifres inintel·ligibles, esmenes desquadrades, no vaig entrar-li en aquest debat. No sabem què estaria pensant el senyor Francisco Toledo quan va firmar aquestes esmenes. Estaria, no sé com estaria vostè, però és que quan vulgui, jo de vostè les fotocopiaria i me les emmarcaria, perquè són per marcar, i les va firmar i no passa res. Les esmenes presentades als programes 442.10 i 512.10 per part del grup socialista han demostrat, senyora Crespo, que no tenen absolutament res que dir, ni res que aportar a la política d'aigua, perquè li ha fet referència a aquests dos programes, perquè fan referència a algo tan vital, tan important com la política d'aigua. Però bé, vostès ahir, una volta més, evidencien que res tenen que aportar. I a voltes val més que no aporten res, perquè quan aporten algo és negatiu, pues val la pena que ho deixen estar. Una única proposta al programa 442.10 en el que pretenen afegir un desgavell d'actuacions sense ordre ni concert aparent en la línia d'actuació 1.1.5 és l'esmena 1598. La FP4 d'este programa, senyora Crespo, ja reconeix de manera expressa l'ampliació, millora i extensió a tota la comunitat valenciana d'infraestructures de sanejament d'acord amb les previsions del segon pla director de sanejament. En la línia 1.1.5 es menciona expressament el sanejament i depuració de la Vega Baixa, no per lo que vostè ha volgut interpretar i l'ha portat a fer una esmena de campanari més relatant a altres poblacions, sinó perquè per l'abundància i dispersió de xicotets nuclis de població, esta comarca de la Vega Baixa suposa un cas singular. I com a cas singular té un tractament singular també en el pressupost. Però no té ningú sentit afegir expressament totes les actuacions singulars que proposa vostè des del seu grup, que no tenen res a veure en la Vega Baixa ni pareix que existisca ninguna raó especial per a mencionar-les de manera particular. Perquè jo li preguntaria per què ixes que fiquen vostès sí i altres no, per què? Són les úniques que el grup socialista considera que deuen portar-se en el pressupost del 2012? Però mire vostè, respecte al 512.10, en ixe programa presenta vostè, ja veu, tota la preocupació d'algo tan vital per a la comunitat valenciana com era l'aigua, vostè la resumís en 10 esmenes. Però així passa com en els 10 mandamientos. N'hi han 10 mandaments, però en uno es resumixen tots. Però vostès, aquestes 10 esmenes, es resumixen en una. Perquè és que resulta que les 10 són exactament iguals. Exactament iguals. Les mateixes.
no fan més que reiterar lo mateix, és a dir, suprimir una a una les mateixes línies que ja havien quedat anul·lades en la 1599 a la que ha fet referència. Per això, a lo millor, ha volgut vostè parlar d'aquesta esmena, però exactament lo mateix. A més, en aquesta esmena, i acaba, senyor president, els augments i baixes plantejades pues, tampoc hauria d'haver sigut esmena, perquè és que ni quadren ahí, és que a més d'escriure mal les xifres, ni les quadren. En definitiva, senyoria, en la rèplica tindrem ocasió d'acabar de perfilar aquestes qüestions. No res més i moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Giner. Per a rèplica, senyora Crespo té la paraula.